Noia penya! Això és una nova aventura de les tietes. Fem coses. Avui Reformem la cuina! Festa! com podeu veure, ens hem dedicat aquest cap de setmana a desmantellar la cuina. Literalment vam llançar les portes dels armaris i els calaixos pel terrat, que és aquest vídeo que esteu veient aquí al lateral. Tot això d'aquí se'n va fora i tindrem una cuina Nova! apa-li, tot avall. Ens ho carreguem tot. Ara. A veure. Vinga. Cuines perquè duren tota una vida. Bé, aventuraires, les obres continuen i falta acabar de muntar, doncs, el tema de l'aigua, l'electricitat i l'embac, que falta per fer, la porta, els mobles i el pla dur, poca cosa més. Aquest és l'estat en el qual es troba actualment la nostra estimadíssima cuina. Tot de cables i, veieu, ja hi ha un muntant on anirà la porta. És un plat articulat. El plat articulat per la cuina. Això ens farà els macarrons del dia. Sí, segur. Bé, doncs veieu, allà on hi ha la Maria és on anirà la porta. Aquí anirà la nevera, el forn, el microones. Aquesta paret anirà tota recoberta, no sé exactament com ho acabaran això. Sé que hi ha de posar-hi aquí un d'això, però no sé per què hi ha totes aquestes picades. Desconec el motiu. I res, allà a la cantonada on hi havia hagut la nevera, doncs hi anirà el rebost. Aquí, veieu això, aquí és on hi havia el rentaplats i la pica, això es manté. I aquí tindrem un bon tros de marbre, més marbre per aquí, i per aquí dalt doncs tindrem tots els armaris. Doncs bé, aventuraires, les obres progressen adequadament. Avui doncs ja s'ha començat a posar el pla dur, tota aquesta paret fins al final. Bon dia, aventuraires. Seguim amb la reforma de la cuina. Ara hem passat la primera setmana, som el diumenge, avui és nothing de nothing, i fins dimarts no s'hi tornaran a posar. I així com està ara mateix la cuina. Aquí tenim una part, tota aquesta paret d'aquí. Aquí tenim la Maria. Expliqui. Ja que ha sortit, com a mínim expliqui. Correcte. Aquí hi ha dos tubs. Correcte. Aquí hi ha una barra d'equilibri. Sobretot una barra d'equilibri. Que està equilibrada entre el terra i la paret. I una escala. No, va. Un jacet de color blanc. Estupendo. No, però podem dir que tota aquesta setmana han posat el pla dur, tot aquest pla dur. Aquí és on hi havia la porta. Un guixerot. Aquí hi havia això, exacte, aquí doncs hi ha... Sí, perquè aquí anirà un endoll meravellós. I aquí baix hi ha un altre guixerot que també hi ha un altre endoll. Hi ha una pala sense mànec. Exactament. És que és evident el que hi ha. Bon dia, aventuraires. Seguim amb la cuina. Avui han anat els mobles. Ara els estan pujant, els estan deixant per aquí. I d'aquí res, els muntaran. Aquí en teniu més. Aquí han començat a muntar alguns armaris. Això serà molt guai. Què et sembla, Mimi? M'encanta veure aquestes coses. Ui, hi ha un pilot de... Sí, un pilot de merda. Meravellós. Tenim els mobles de la cuina muntats, tots els prestatges de dalt, tots els calaixos de baix i la nevera. I aquí dalt tindrem un armari per guardar-hi moltes coses. Maria, quina és la teva opinió sobre el tema? Obri. Calaixets que surten. Iupi! S'estava fent-ho.
comparats amb els que teníem, que eren tan prims. Ja tenim taula! Amb les potes reciclades, perquè eren les potes de la que ja teníem. Estupendo! Fa una estona que heu vist unes coses, però en la vida real han passat uns dies. Ara us ensenyaré com està la cuina en aquests moments, que està així. I direu, per què hi ha tot això? Doncs perquè, primer, novetat. Tenim llum. Segona novetat. Posarem uns llums. Allà a sobre, que serà a sobre de la taula, que aquests no estaven previstos, ha estat un afegit. S'han tapat els llums que hi havien hagut, aquí, aquí, i cap allà que n'hi havia un altre, i s'ha posat aquest, que és tota una tira llarga, i afegirem doncs aquests dos llums que quedaran a sobre de la taula. De fet no anem tard, anem bé. Molt bé. Ja som una mica més avançats en les obres. Avui han arribat els pintors i han començat, doncs, per pintar la paret de la cuina. Han fet ja la primera capa, com podeu veure, i també han fet la primera capa del sostre. Seguiran pintant, doncs, tot el que és la planta baixa, ja que hem de pintar la cuina, doncs ho aprofitem i pintem ja tota la planta baixa. I aquí seguim amb les obres de la cuina nova, a veure si la setmana que ve arriba el marbre. També guatri! Ha arribat el marbre, aventuraires! Iupi! Quasi està tot. I ara la Mimi, que encara no ho ha vist. Veus la ratlla aquella? Sí. Ai. Com començaven, tio. Sí, falta aquest tros d'aquí, que quan han arribat aquí faltaven 3 mil·límetres. S'ha de deixar així. Vale. Que ja això... 3 mil·límetres. 3 mil·límetres per aquí, sí, faltaven 3 mil·límetres. Sí. 3 mil·límetres? 3 mil·límetres! Dia d'obres, avui ha vingut el fuster, l'electricista i el pintor. I aquest és el resultat d'avui. El llum. Ui! Quin llum hem encès el llum llarg. Però, senyores i senyors aventuraires, resulta que hi ha més llum. Tenim dos llums que hi ha just a sobre de la taula, que ara mateix està desarrambada. Tenim el marbre, tenim els interruptors, els endolls, alguns endolls, ens falten alguns interruptors, ens falta pintar la paret. Ens falta que vingui el llauner. Veieu? Aquí la pica està posada, però no està connectada. Falta la connexió. I placa d'inducció. I campana. I un cop tinguem la connexió de l'aigua, podem connectar el rentaplats i enxufar-lo. Seguim. Ei, aventuraires, això segueix. I no hi ha hagut un canvi enorme, però molt important. Això és, mireu què tenim. Ja tenim aixeta! I amb l'aixeta tenim aigua! O sigui que ara ja només falta netejar, bàsicament, que vingui el noi que posa els electrodomèstics, perquè ens falta el microones, la placa i la campaneta. Ja estarà. Però dilluns queda fet. O sigui que aquest vídeo s'acaba, nois. Per mi tenim cuina! Bueno, penya, ha arribat... Amb una forta olor de pintura, perquè es nota. Hi ha una porta diferent al que hi havia anteriorment. Blanca, llisa, amb quadradets rectangulars.
que l'últim cop que la vau veure, la Maria podia ficar la pota, i ara... No és possible. Ah, estupendo, doncs què, l'obrim? Hi ha una nansa aquí. I és que fins al final de tot, que és meravellós. I es pot entrar. I obrim els llums. I us presentem la nova cuina de les tietes! Doncs, fins aquí, nois. Ja ho sabeu, seguiu-nos al ritme. Postejota! Cau justota! Has vist, que està tot... No, i ara... Molt bé. Necessito un mirall. És que si no tinc la sensació que tinc poca irritació. Ja ho saps, Que ho sabia. Va, 3, 2, 1. Ja ho saps, aventuraire! Subscriu-te al canal, polses amunt i segueix-nos al ritme! Ho tornem a fer, d'acord? Ja ho saps! Va, 3. A la Z!